Molt bona tarda. És un plaer tenir el conseller de Cultura del Govern de Catalunya, l'honorable Santi Vila, perquè és una persona, a veure si ho sabré dir bé, és una persona que fa de polític en aquest moment i que té idees pròpies i que aquestes idees les sap explicar i que sovint sorprèn. I això és una benedicció, en aquest país és una benedicció. Des d'un paral·lel, ara no sé quin seria, si el 32 o no sé quin, cap avall, això representa una veritable benedicció. I per tant, una cosa complementària, jo diria, no secundària, és estar-hi més o menys d'acord. Però les persones que fan pensar i que des d'un lloc de responsabilitat són capaces de desafiaments, ens honoren. I aquesta casa, l'Ateneu Barcelonès, és una casa de desafiaments, és una casa de cultura, és una casa de debat, és una casa de contrast, d'opinions, sempre amb respecte. I per tant, ens ve una intervenció del conseller com l'anell al dit. I per tant, em sembla que el que hem vingut és a sentir-lo amb ell i per tant, li dono la paraula. Bona tarda a tothom, president de l'Ateneu, moltes gràcies per convidar-me a pronunciar aquesta petita xerrada. Confio que no us empenediu. En tot cas, com que aquesta casa doncs, ha demostrat i ha acreditat històricament capacitat de resistència i de resiliència, doncs fins i tot una xerrada per part meva crec que podrà ser tranquil·lament i dòcilment digerida. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-me. Efectivament, ja fa alguns mesos, amb una visita a la Junta de l'Ateneu i amb el president, doncs, conversant, doncs, va sorgir la possibilitat de dur a terme aquesta xerrada. Una xerrada que vam convenir que no tindria a veure directament amb les meves responsabilitats polítiques en aquests moments, ni tampoc amb la meva agenda estrictament vinculada al Departament de Cultura, sinó que tindria a veure amb un tema que jo crec que en el fons era un pretext. M'han dit, escolta'm, per què no ens parles en aquests moments tan convulsos i tan intensos del valor que tu dones a l'utopia o a les utopies? No? I en aquest sentit jo em vaig agafar com un tema lliure. Recorden vostès quan eren escolars que a la tornada de les vacances et deien escriu-me sobre la tornada de les vacances. No? Això era una invitació senzillament a la redacció per veure com portaves les teves habilitats en relació a l'escriptura i a les lectures que havies fet a l'estiu. Per tant, des d'aquest plantejament necessàriament modest, sí que m'ha semblat que tenia interès en els dies que vivim, doncs, que vostès doncs, compartissin una conversa a l'entorn de la idea de l'utopia i el paper que juguen les utopies en la nostra societat en concret i que han jugat històricament. Voldria començar amb unes consideracions prèvies que em sembla que ja exhibiran honestament tots els meus apriorismes o prejudicis amb els que m'aproximo del tema. D'entrada, la constatació que sempre he desconfiat dels qui sobrevaloren la importància del futur. He desconfiat moltíssim dels que sobrevaloren la importància del futur i encara més dels qui demanen sacrificis en el present en nom d'un futur magnífic, fantàstic, idíl·lic, que ha de venir, que ha d'arribar, com a conseqüència dels sacrificis d'ara. Posats a ser precisos, només crec en una utopia, aquesta sí que m'ha interessat, que és la del Francesc Pujols, quan va pronosticar que arribarà un dia que els catalans anant pel món i pel sol fet de ser-ho, ho tindrem tot pagat. Per tant, més enllà d'aquesta promesa del Francesc Pujols, de la qual en sóc un devot seguidor, reconec que he mirat amb profundíssima desconfiança tots els plantejaments que al llarg de la història han vingut marcats per un, podríem dir, un excés de maximalisme o un plantejament excessivament utopista, somiatruites o, per què no, diguem-ho clar, revolucionari per la dreta o per l'esquerra. Això no vol dir que no cregui en Ítaca o en les Ítaques.
no? I crec com ho faria o com ho va fer Cavafis, confiant més en la força, en la transcendència, en la importància del camí que en el destí. I per tant, en el camí cap a l'utopia, doncs segurament tindrem i trobarem les oportunitats d'esdevenir personalment millors persones i socialment millor societat. Per tant, aquesta és una mica la manera com a mi m'agrada aproximar-me al tema, i com en alguna ocasió fins i tot he escrit, no?, confessant de dir utopia o Ítaca, ja hi he estat jo a Ítaca. Ítaca és un passeig de tardor pel Passeig de Gràcia, anant a comprar llibres vells i mitjons nous. En definitiva, l'elogi de la vida quotidiana. En definitiva, l'elogi de la vida quotidiana en una societat liberal, democràtica, madura, educada, culta, lliure. No? Aquest és el plantejament. He desconfiat dels qui sobrevaloren la importància del futur i he desconfiat també de les persones i societats excessivament disposades i predisposades a somiar. Sempre m'han agradat més els que els concreten, els somnis. En canvi, sempre he desconfiat profundament dels que són predisposats, molt donats al somni, a somiar, aixecar la mirada, més del compte. Tan cert com que s'ha de reconèixer que la bibliografia que ens vincula a l'elogi del somni és inabastable, inacabable, i que es fa difícil d'imaginar un polític que no justifiqui totes les seves misèries del present en nom de l'apel·lació al somni. Fixeu-vos, per exemple, que són moltíssims els grans personatges que ens ha deixat la història i que en algun moment donat han sentit la necessitat de vincular-se a la idea del somni. Per exemple, Harvey Milk, no sé si el recordaran, el coneixeran, aquell important polític a San Francisco, defensor de la causa i dels drets civils, que va deixar en un dels seus discursos més memorables aquella preciosa afirmació de dir: tots sabem que de somnis no es pot viure. També sabem que sense somnis no val la pena viure. Les al·lusions com les de Harvey Milk podrien ser contínues. Les referències de polítics, etc., que justifiquen l'acció política en nom de la persecució del somni són absolutament reiterades. En aquest sentit, només com a divertiment gairebé d'erudició, m'ha agradat rescatar-los un fragment d'un pròleg de Gregorio Marañón als anys 60 del segle passat, editat aquí a Barcelona, del diari del primer viatge de Cristòfol Colom. Ara que Cristòfol Colom està en l'objecte de les disputes memorialístiques a la nostra ciutat, i Gregorio Marañón, a l'hora d'explicar per què aquest personatge ha estat tan interessant, tan seductor, i ens ha tret i ens ha despertat tanta curiositat i ganes de conèixer en la biografia i les seves gestes, escriu: el prodigio de Cristóbal no fue llegar hasta las tierras del confín oscuro, casi a tientas, en la soledad inmedible, ni envolver a España en aquel invierno que jamás los hubo con tantas tormentas. El prodigio fue conducir a través de sus sueños durante tantos meses a hombres incapaces de soñar. Fixin-se que, de nou, la consecució, la concreció física d'un somni, la descoberta, en aquest cas d'Amèrica, va vinculada no a la capacitat de realitzar el propi somni, sinó d'encomanar el desig de somni entre els que el van acompanyar. Que el paper ho aguanta tot i que, per tant, no sempre lliga realitat i ficció, ho confirma el testimoni d'un dels seus coetanis, en aquest cas Hernán Cortés, que, com saben, veient la por que hi havia entre els seus soldats quan van posar els peus a Mèxic, va decidir cremar les naus, enfonsar els vaixells, de manera que no hi hagués alternativa a l'intent d'aconseguir el somni. Això podríem fer algun exercici de presentisme i també ens interessaria prou. En tot cas, com deia sempre Shimon Peres, i crec que aquest és un aspecte, un home es manté jove mentre té més somnis i projectes a aconseguir que, en definitiva, gestes o premis a veure reconeguts. No està malament que, en definitiva, doncs vinculem també la capacitat de discernir quina persona, doncs, és encara juvenívola des del punt de vista de l'esperit i del desig i de les ganes, si avaluem si té encara més projectes, més somnis per davant, que, en definitiva,
trajectòria o consecucions ja a l'esquena. Noteu, suposo que estic senzillament refrescant la memòria, que en general les utopies sorgeixen sempre en temps de crisi, en temps convulsos. Així, per exemple, m'he referit ara, la descoberta d'Amèrica, l'arribada de Vasco de Gama al Pacífic, és la conseqüència de temps de dificultats extremes a la vella Europa, de grans caresties, de grans fams i de necessitat d'ampliar horitzons. És, en aquest cas, l'ensopegada amb les Amèriques el que desperta tota una literatura que viu com un moment fundacional, com una oportunitat de tornar a començar la descoberta de les Amèriques. I aquest és un primer aspecte que serà recurrent en molts contextos de la nostra història. D'aquí que l'utopia de Thomas More, la comunitat ideal de Telema per Rabelais, o el Campanella, el Francis Bacon, etc, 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 amb algunes variants, però tots fastiguejats dels temps i del món que els toca viure al vell Occident, projecten una societat nova que serà la solució definitiva a tots els mals a partir d'una oportunitat, que és la descoberta entre cometes. En aquest sentit, seria interessant que ens entretinguéssim, no ho faré, no els avorriré, amb la nova Atlàntida del Bacon, en la mesura que és dels primers que incorpora la vinculació de progrés i avenç tecnològic. Per tant, aquí comença un fil d'utopia, un fil de possibilitat de progrés que en aquest cas relaciona directament l'avenç científic, l'avenç tecnològic a la possibilitat de progrés. Com saben, el punt d'inflexió el marcarà l'enfonsament del Titanic l'any 1912. El moment de la descoberta de les Amèriques és un moment, com ho serà també el somni il·lustrat. Per mi, la millor de les utopies que s'han plantejat. L'aspiració del sapere aude de Kant. Atreveix-te a fer ús del propi enteniment. Algun dia, van imaginar els il·lustrats, serem capaços d'actuar i de guiar-nos només fent ús de la raó. No sé si estaran d'acord amb mi que encara no l'hem aconseguit del tot. Però en tot cas, fixin-se que aquell somni il·lustrat, aquell somni del darrer terç del segle XVIII, que de fet s'allarga fins als nostres dies, també neix en un context d'agonia de l'antic règim, de decadència absoluta del que és l'ordre establert i, per tant, de la necessitat imperiosa de repensar i viure com una oportunitat, en aquest cas, el trencar les cadenes, diran pomposament, de la ignorància, dels prejudicis, de les supersticions. També un tercer moment, les utopies del que s'ha descrit com el socialisme utòpic. Unes utopies que neixen en ple segle de l'industrialisme, en ple segle de les tensions socials de classe, en diríem a l'època. Unes tensions que, en definitiva, també fan que per la immensa majoria de la societat l'albir del progrés que s'anuncia no arribi i que, en conseqüència, porta molts a la necessitat d'escriure sobre la possibilitat d'un moment fundacional i l'oportunitat de construir societats noves. Fixin-se que podia haver anat als antecedents, no he volgut anar més enrere, ho he situat als orígens, en temps del Renaixement, perquè, de fet, des dels temps de Plató, podríem dir que la humanitat va viure 2.000 anys on el cel a la terra directament no existia. La possibilitat del cel a la terra no existia. I per tant l'utopia era transcendent. Com que això no cal que ens en preocupem perquè no ho podrem acabar de dimensionar adequadament, pel més que ens concentrem només en aquells que han plantejat la possibilitat de l'utopia a la terra. Per tant, per això he començat amb els temps del Renaixement. Crec que hi ha un segon moment molt important que és el segle XVIII, crec que hi ha un tercer moment, que és el segle XIX, i fixin-se que tot el llarg segle XIX, el segle de les revolucions, però també dels somnis de base liberal, fills de la Il·lustració, tenen les seves ruptures, els seus traumes, en els contextos de Primera i Segona Guerra Mundial. En aquest sentit, fent un salt, els estalvio la concreció de la segona meitat del segle XX, els temps que vivim avui tornen a ser temps absolutament abonats i predisposats al sorgiment de nous plantejaments utòpics. El nostre país
crec honestament que propostes polítiques com les de Podemos, com les dels comuns, o, a l'altra banda, propostes polítiques com les del sobiranisme, són clarament moviments utòpics, moviments utopistes, i després em justificaré què entenc per aquests plantejaments. En l'origen, fixin-se que els dos moviments tenen a veure amb una contestació amb l'ordre establert. Em vull dir, fins aquí hem arribat. No ens representeu, diran els podemites. No ens sentim representats. O, en definitiva, des del sobiranisme, tenim un estat a la contra, sistemàticament a la contra, amb el que hem de trencar per aconseguir l'oportunitat d'una societat millor, d'un projecte polític millor. En aquest sentit, fent aquesta perspectiva al llarg de la història, o com a mínim d'aquests darrers 6 segles, notis que en general les utopies, al marge de com acabin, al marge del bé que acabin suposant per les generacions futures, en la majoria dels casos acaben comportant unes mortaldats ingents per les que els hi toca protagonitzar-les. I aquest acostuma a ser un fet objectiu. Fixin-se, a més, que un dels grans riscos dels plantejaments utòpics és la seva possible deriva, la possibilitat que aquell plantejament ideal, noble, quan s'encarna, quan es concreta, derivi. Derivi, en aquest sentit, per excés de motivació o, en definitiva, per l'aberració, per la mala interpretació, per la instrumentalització sectària partidista del plantejament utòpic. Els conquistadors arriben a exterminar, en alguns casos, fins al 90% de les comunitats indígenes amb les que ens ensopeguen. Això està estudiat des de fa molts anys, el Fred Cosby i companyia. Fins al 90% de les comunitats receptores arrasades directament. Benvingut a la idea del nou món al segle XVI. O el somni dels il·lustrats, dels que me n'he confessat seguidor, quan l'incardina o quan l'encarna Robespierre, quan l'intenta extendre per la força de les armes Napoleó, suposa una mortaldat inèdita, insòlita. O el projecte d'home nou dels comunistes. Stéphane Courtois ho estudia, 100 milions de morts ens deixen en herència. O el projecte d'home nou dels feixistes. Per fi acabarem amb la decadent societat liberal burgesa dels anys 20 i dels anys 30. Ara farem la societat nova, l'home nou, que també encarnarà Leni Riefenstahl a les seves pel·lícules. Tots s'engresquen i s'il·lusionen amb el projecte d'home nou per oposició a la vella i decadent societat occidental burgesa europea. Paradoxalment, avui, una de les utopies que a mi em sembla que efectivament ha estat més reeixida, ens costa de reivindicar-la, que és la construcció de la societat i de l'estat del benestar l'endemà de la Segona Guerra Mundial. Lògicament és una societat sotmesa a pressió, sotmesa a crisi i que ha perdut eficàcia. Però convinguin amb mi, espero que en el debat ho puguem discutir, que deu ser dels somnis, de les velles aspiracions, finalment més reeixides de la història de la humanitat. La universalització de l'accés a l'ensenyament, de l'accés a la sanitat, del dret a la ciutat, que podríem dir, etc etc. Bé, en el cas concret de Catalunya, i vaig a la part central nuclear de la proposta que els vull fer, em sento encara amb la necessitat de fer una acotació última, abans d'entrar en el moll de la proposta que els puc fer. Crec que, amb honroses excepcions, en general, a Catalunya podem dir que no hem estat un país especialment donat al pensament utòpic. No ho hem estat. Hi ha altres cultures polítiques i altres nacions que han estat més de base idealista, que han estat més predisposades a apreciar, a valorar la força de les armes. Per exemple, la cultura política espanyola. Els espanyols han tingut una lògica política de base aristocràtica, de base maniquea, bons i dolents, el sol i la sombra de la plaça de toros, els rojos i els negres, els clericals i els anticlericals, els no és no i els etc.
Fixin-se que des d'aquesta lògica de cultura política, de base idealista, que és típicament espanyola, la transacció, el pacte, la negociació, és una pràctica fenícia i noble. Innoble. Dir, la predisposició política al diàleg, la presumpció de bondat en l'adversari, una certa ètica del dubte, és una cosa poc honorable, poc honorable. Antes rota que torcia, va dir una ministra del Partit Socialista, que era com la culminació de dir a mi no em fareu variar de posició, perquè seria innoble per mi mateix. Fixeu-vos que aquesta tradició és molt més difícil de resseguir i de trobar en el context de la cultura política a Catalunya. Una cultura política històricament vinculada a la transacció, al pacte, a la influència de tercers, a l'obertura, al diàleg, a la mixtura, a la masticitat, etc, etc, etc. En aquest sentit, us estalvio les referències de tipus erudit, però podríem resseguir una llarga nòmina de personatges que quan han estat idealistes, de fet no han deixat ni un sol moment de deixar de tenir els peus a terra. I que el seu propi idealisme, m'hi referiré al final, ha anat vinculat a la consecució de solucions concretes per problemes concrets. Per tant, ha estat un idealisme, en podríem dir, de base pràctica, disposat sempre a trobar solucions concretes a problemes determinats i, per tant, ben lluny de l'especulació teòrica que, de fet, no necessita de la realitat per justificar-se. En aquest sentit, deixin-me que en els temps que ens toquen viure reivindiqui la paraula seny, entesa com l'entenia Vicenç Vives. El seny no és una renúncia o propi de societats o de personatges porucs, sinó el seny ha de ser interpretat, com ho feia Vicenç Vives, com a just capteniment. El seny és la capacitat, en definitiva, de ponderar cada un dels arguments i de prendre les decisions d'acord amb l'avaluació racional d'aquestes posicions i d'aquests arguments. Fixeu-vos que, per tant, des d'aquesta perspectiva podem reivindicar que hem estat un poble que no hem fet revolucions socials, sinó que les hem fet industrials, que no hem tingut ni conqueridors ni capitans, sinó empresaris, botiguers, homes disposats a la transacció, a l'intercanvi continu. Els estalvio les referències de tipus més historicista, però crec que és important fer aquest advertiment reconeixent també que, com ja deia Notícia de Catalunya el Vicenç, per fer honor a la veritat hem de reconèixer que hem estat un poble donat al seny, però també a la rauxa. I que, per tant, hem tingut moments en què ens semblava que, efectivament, com va dir una campanya institucional, la feina ben feta no té fronteres, però també hem tingut la temptació de tant en tant de dir que tot està per fer i tot ens és possible. Fixeu-vos que històricament també podríem dansar en aquest ball de seny i de rauxa. La pregunta, difícil, comprometedora pel que fa a aquesta xerrada. Molt bé, conseller, vostè ens ha posat aquí, en fi, moltes consideracions, molts matisos, molts pros, abans de fer l'afirmació. En quin supòsit vostè se sent realment còmode amb el pensament utòpic? Quan ens podem sentir còmodes amb un plantejament utòpic o utopista si realment hem d'estar tan vacunats, tan previnguts en base a l'experiència històrica que vostè ens descriu? En aquest sentit, crec que ens podria ser d'utilitat fer ús del discerniment que va plantejar Lewis Mumford als anys 60 del segle passat, quan va distingir entre dos grans tipus d'utopies. Diu, en la meva opinió, deia Mumford, existeixen un tipus d'utopies que tendeixen a la nostàlgia. Aquest tipus d'utopies sempre tendeixen a la idealització d'uns pretesos temps passats idíl·lics. Aquest tipus d'utopia és absolutament letal per la persona o per la societat que hi queda atrapada. Són un tipus d'utopies útils només per trobar consol, per trobar refugi. El sona en la família dels carlins, per exemple, tot el segle XIX. Ara no, perquè ara han canviat de plantejament els carlins. Hi ha aquí algun carlí, després podem discutir. Però en general,
El carlisme de tot el segle XIX serà un moviment utopista, però utopista de base nostàlgica. Convençuts que el futur, que el progrés del futur ha de venir necessàriament associat a la recuperació, a la restauració d'uns temps passats on lligàvem els gossos amb llangonisses. Aquest és un plantejament que no és només distintiu dels carlins, lògicament, que podríem anar resseguint en molts contextos del nostre entorn i que sempre parteix, insisteixo, de la idealització dels temps passats. Si volen algun exemple literari que ho encarni a la perfecció, permetin que faci una certa al·lusió o propaganda, publicitat, a un exsoci de l'Ateneu, Carles Fages de Climent, quan en el seu llibre magnífic sobre Emporion idealitza una pretesa magnífica, idíl·lica relació entre indiquetes grecs i romans, que segons ell explica tenien una ciutat on mai de la vida hi havia conflictes, on vivien harmoniosament, intercanviaven llengua, idees, mercaderies, etc. etc. A banda de la tradició carlina, també durant el segle XIX a Catalunya trobarem, vinculats a la nostàlgia, vinculats a l'utopia com a consol, com a refugi, bona part del pensament romàntic, com no podria ser d'una altra manera, i nacionalista. Per exemple, el Víctor Balaguer, etc., que idealitzaran les constitucions catalanes, els reis catalans, etc., etc., com a preteses Arcàdies feliç, temps de llibertats, on suposadament no, els nostres temps medievals haurien estat ja l'avançala d'una democràcia que era només qüestió d'un temps que acabessin arribant. No? Fixin-se que encara avui, i avui no em complicaré la vida, m'hi he conjurat amb el meu equip, encara avui tenim polítics en actiu que sovint sospiren per la recuperació d'uns temps i d'unes arcàdies de llibertats que tenen a veure amb els estadis en què els catalans vivíem doncs, previs al 1714 o, no cal dir, en temps de les constitucions medievals. Bé, jo a vegades m'he permès dir en privat, jo només els condemnaria a que els seus somnis fossin acomplerts, especialment si són dones, perquè efectivament viure en un mar de llibertats com els que hi havia a Catalunya abans del 1714 o en temps medievals, doncs jo crec que s'hi haurien de pensar una mica abans de desitjar-los. Bé, no segueixo per aquest camí de descripció de les utopies vinculades a la idealització del temps passat, perquè són absolutament estèrils. Només serveixen, insisteixo, pel consol o pel refugi. En canvi, hi ha tot un altre tipus d'utopia, que és el que Montfort descrivia com utopies reconstructores. Les utopies reconstructores són aquelles que es caracteritzen per fer creure i fer viure als ciutadans l'experiència d'un veritable moment fundacional, l'oportunitat de viure i construir un moment fundacional, que únicament, per tant, es justifica pel desig, per l'oportunitat de construir una societat millor. Fixin-se que acceptar aquest plantejament, apuntar-se a un moviment utopista de base reconstructora, té una gran virtut, que és el seu inconformisme, que és la voluntat explícita d'activar-se, de mobilitzar-se, convençuts de la possibilitat, subratllo aquesta paraula, d'una societat millor. En aquest sentit, vull pensar, i penso honestament, ara m'hi referiré, que el moviment sobiranista forma part d'aquests moviments utòpics reconstructors, que viuen aquests temps que ens toquen viure com l'oportunitat d'un moment fundacional. El moviment, en aquest sentit, reconstructor, l'utopia reconstructora, per mi, més reeixida, amb una gran mortaldat, nota peu de pàgina, va ser el moviment de les revolucions americanes. Quan les revolucions americanes, lògicament, la que va portar al naixement dels Estats Units, però també a tots els moviments d'independència americans, viuen l'alliberament de les antigues, dels antics imperis com l'oportunitat de viure, de concretar un moment fundacional, la concreció de noves repúbliques, de nous estats. En aquest sentit, constato, i aquesta és una característica que per mi és elogiosa, no sé si ho és per vostè, que els moviments reconstruccions acostumen a tenir sempre un lloc comú,
que és la fortíssima ambició. En aquest sentit, pensant en la situació que ens toca viure i en el país que tenim, m'agrada ressaltar en aquest punt la recomanació que el que en aquests moments és director general de l'MIT a Boston, Israel Ruiz, un català, ens feia amb una delegació del govern quan fa, ara ja deu fer un parell d'anys llargs, vam visitar les seves facultats a l'MIT a Boston i li preguntàvem sobre la clau del seu èxit. Vam dir, com és que totes les famílies riques del món volen que els seus fills estudiïn a l'MIT? Com és que heu aconseguit efectivament que això sigui una Arcàdia, i que sigui en definitiva l'utopia acadèmica, concretada i encarnada, van dir. Perquè hem aconseguit tres característiques a Boston, a l'MIT, en concret. Diu, en primer lloc, hem aconseguit generar dinàmiques d'agregació de població. Tothom hi vol ser. Per tant, som molts. Diu, no és possible reeixir, triomfar, si no aconseguim molta agregació, molta massa crítica. Primer consell, senyors de Barcelona, senyors catalans, aconsegueixin vostès dinàmiques d'agregació, perquè això tindrà efectes positius des de tots els punts de vista. Molt més probable que apareixi, que floreixi el talent, si som 1.000 que si som 100, si som 100 que si som 10. Segona característica, diu que no us agrada gens als europeus, dinàmiques de competència. Diu, tota la col·laboració que vulgueu, però si estronqueu, esmorteïu les dinàmiques de competència, no fareu res realment ambiciós. I tercera característica, diu, que explica l'èxit de l'MIT a Boston, diu, ambició. Els meus professors, els meus alumnes, estan convençuts que les solucions que troben des de Boston poden tenir un interès planetari, fins i tot per la vida dels esquimals. Per tant, massa crítica, dinàmiques de competència i ambició. La característica de l'ambició és una característica, aquesta sí, molt nostrada. I en aquest sentit, de la meva etapa anterior com a conseller de Territori, a mi m'agradava moltíssim i el citava sempre que podia un dels lemes d'un dels enginyers més prolífics que més bona feina han fet per tots i que avui encara el gaudim, Victoriano Muñoz Oms, quan va escriure, ja sent un home centenari, sempre he pensat que els problemes han de poder tenir solució. No tinc res més a dir. Fixin-se que en aquest sentit, de nou, i el Victoriano Muñoz Oms, com saben, l'home que als anys 30 amb la República fa el gran pla de carreteres, l'home que durant el franquisme domesticarà tots els rius per portar la llum elèctrica a Barcelona, l'home que dissenya i dibuixa definitivament la concreció de l'eix transversal. Diu, jo només tinc a dir que sempre he pensat que els problemes, tots els problemes, han de poder tenir solució. Convindran amb mi que és un plantejament utòpic, però és un plantejament pragmàticament utòpic, si em permeten l'oxímonon. En aquest sentit, per tant, com diria Salvador Cardús en un escrit de fa pocs mesos, tocar de peus a terra és el que ens pot fer veritablement radicals i no pas les impostades i còmodes utopies de saló. Salvador Cardús, Dixit. O, ara sí, permetin una cita de conseller de Cultura, la que va posar en boca d'Emma Vilarasau, en Pere Riera, a una obra magnífica que confio que alguns de vostès tinguessin la fortuna de veure. Barcelona, quan diu, la meva pàtria és on ets tu. No està malament. Etcètera, etcètera. En la dinàmica dels moviments reconstructors, crec honestament que hem d'inscriure, si no vull ser sectari, el sobiranisme i també el moviment podemita, amb totes les seves limitacions i, ja els ho he advertit, amb tots els riscos que tenen els moviments utopistes, que és el risc de quedar segrestats. Alguns en diuen, no em ve la paraula, els excitats o els hiperventilats, el risc de quedar segrestats pels hiperventilats o el risc de quedar segrestats pels populistes, pels extremistes, que en el fons no somien o no tenen un projecte utopista, sinó que s'apunten a la ventada de l'utopia del moment per poder mantenir les seves posicions de sempre. En aquest sentit, personalment,
Hi ha cinc raons per les quals vaig decidir recolzar a totes aquest moviment utopista que en aquests moments vivim a Catalunya i que encapçala ara el president Puigdemont. En primer lloc, perquè aquest tipus de moviments permeten somiar un futur millor en un context i en unes circumstàncies de present duríssimes. Somiar un futur millor, projectar un futur millor en un context i unes circumstàncies duríssimes. Com hauríem resistit, si no, es preguntava l'Andreu Mascollell, retallades des del 2010 de més de 5.300 milions d'euros. O la desocupació, la destrucció d'ocupació que va afectar a totes les famílies. Si no haguéssim aixecat la mirada, diguéssim, senyors, tot això sabem per què ens passa i tenim remei. Aixequem la mirada i projectem, en definitiva, de nou, un plantejament de base utòpica. No és gens despectiva l'afirmació que faig, és acurada a l'interès, fins i tot moral, la responsabilitat de projectar un somni en el sentit més positiu de l'expressió. Segona raó, les utopies, en la mesura que siguin crítiques amb l'statu quo, en la mesura que són rebels, que són inconformistes, són de veritat un motor de canvi. No es coneix alternativa. En aquest sentit, per tant, l'exigència de base idealista és, en la mesura que és rebel, en la mesura que és inconformista, motor de canvi. Fixin-se que el bon sobiranista, quan és precís, quan és racional, diu: el que justifica el meu desig d'un estat propi és la possibilitat de construir una societat millor. Per tant, l'Estat en ell mateix no és més que un objectiu instrumental. L'objectiu final, de veritat, és fer una societat millor, més lliure, més justa, més pròpera. En el fons, l'organització de l'Estat, la concreció de l'Estat, és una dada irrellevant, instrumental. Irrellevant no, instrumental. Tercera, aquest moviment que estem vivint a Catalunya, no sé si estaran d'acord amb mi, que ha tingut per mi un element absolutament fonamental i infinitament positiu, que és que ens ha apel·lat a la responsabilitat moral personal. De nou, els ciutadans han retirat la seva delegació als polítics, la seva representativitat. Han dit, ja passem a davant nosaltres. I la societat civil s'ha mobilitzat, s'ha organitzat i ha dit, nosaltres prenem la iniciativa, també. I per tant ara la política representativa haurà de convenir amb nosaltres, haurà d'acordar amb nosaltres fins i tot les seves propostes de llistes electorals, amb candidats, amb programes, etc. Fixin-se que aquest moviment, de nou, pot ser viscut com una oportunitat fundacional o refundacional o regeneradora, en la mesura que convida els ciutadans, de nou, a tornar a agafar les regnes. Això se'ns ha desviat, això ha derivat cap a l'empobriment des de molts punts de vista. Per tant, ciutadans d'una democràcia madura diuen hem de passar davant, per una temporada potser, després ja us ho tornarem en els polítics representatius, però el que és segur és que hem de tornar a dominar la situació. Quarta virtut que ha tingut i que està tenint aquest moviment, és una oportunitat magnífica per fer net. Veníem massa tocats per la corrupció. I per tant, de nou, aquest moviment ha dit, senyors, molt bé, però facin servir aquest moviment per fer net. Cares noves, aire fresc i depuració implacable de responsabilitats. A totes les cases, a totes les cases. Aquí alguns s'hi han posat amb molt d'encert, amb molt d'entusiasme, d'altres no s'hi han posat tant, etc. Així ja m'ho està. Finalment, aquest moviment ha tingut una component, a mi em sembla, reactiva, i és que en les circumstàncies domèstiques nostres, mobilitzar-se, activar-se, plantejar aquesta utopia de l'estat propi, de la independència, era un imperatiu, podríem dir, o és un imperatiu gairebé moral, vist l'assetjament que hi havia a la identitat, a la llengua
i que en definitiva reclamava una mobilització preventiva per evitar en definitiva mals majors. Acabo, no sé si estic abusant, ja estan molt fatigats, ja no es pot resistir això. No. Acabo, dos minuts. Des d'aquesta perspectiva, sóc dels que no es cansen de reivindicar que en tot cas, en una societat democràtica, madura, amb ciutadans i ciutadanes lliures, l'utopia hauria de ser sempre la vida real. Això sí, posada als límits de les seves possibilitats ideals. La vida real posada als límits de les seves possibilitats ideals. Fixin-se que en aquest sentit, un utopista, Narcís Monturiol, sent la irrefrenable necessitat d'inventar el submarí perquè veu morir a pescadors de Cadaqués quan intenten pescar corall. O fixin-se que Ildefons Cerdà, sent la irrefrenable necessitat de concretar l'encàrrec d'Eixample per la ciutat de Barcelona, dolgut, motivat per constatar com l'esperança de vida en néixer de les classes més desafavorides a Barcelona és pràcticament la meitat que l'esperança de vida en néixer de les classes benestants. 17 contra 34 anys d'esperança de vida en néixer. Per tant, l'impuls motivador és la solució de problemes reals. Podem dir, per tant, que l'utopia no és l'assoliment de l'impossible ni de l'inabastable, sinó la forma de fer possible per mitjà d'esforç, de persistència de la voluntat, però també de la raó, d'aspiracions que en principi no necessàriament haurien de ser-ho. Els podria explicar mil i un plantejaments, jo tenia aquí algun apunt, des del punt de vista d'infraestructures que sempre m'han impressionat i que es vinculen a aquesta concreció del somni en fets concrets, en fets reals, des del punt de vista de l'arquitectura, des del punt de vista de la infraestructura, des del punt de vista de l'ordenació de la ciutat, que podria ser l'utopia. No? Acabo, ara sí. M'agradaria que qualsevol plantejament utòpic sempre tingués tres característiques molt concretes. En primer lloc, ens hauríem de conjurar sempre, fem el plantejament que fem, a reverenciar la vida. Cada segon que vivim és un moment nou i únic de l'univers, un moment que mai no tornarà, va escriure Pau Casals. Reverenciar la vida. Segona característica que a mi m'agradaria que presidís qualsevol plantejament utòpic. Ambició. Els límits de l'ambició només els hauríem de poder posar nosaltres. Explicava en una classe un dia amb uns estudiants una mica insolents que Lleó de Zé va dir a Leonardo i un diu DiCaprio. Dic, no, Da Vinci. Lleó de Zé els va dir, aquest no farà mai res. Diu, perquè és un inconstant. Pocs anys més tard, com he sabut, feia el Sant Sopar, feia la Gioconda, etcètera, etcètera. I acreditava una curiositat infinita aplicada a tots els camps. Si hagués fet cas del Sant Pare, aquest no farà mai res. No s'hi han trobat mai algun advertiment d'aquests que els han dit no farà mai res. No farà mai res. Doncs ambició infinita. Reverenciar la vida, ambició infinita i el darrer dels plantejaments utòpics que podríem dir com a conseqüència de l'experiència de l'enfonsament del Titanic, la gran lliçó. Humilitat. Homes i dones que hauríem de ser contínuament interpel·lats per ser humils. En aquest sentit, voldria acabar aquestes ja massa llargues paraules citant-los un fragment de Frank Borman, que va ser el comandant de la missió Apollo 8, que va escriure en el seu dietari quan es va fer la primera fotografia de la Terra des de l'espai. Com que els déus juguen amb nosaltres, aquesta fotografia de la Terra des de l'espai es va voler que fos la vigília de Nadal de l'any 1968. Borman va escriure en el seu dietari, en el seu quadern. Veure la Terra com realment és, petita, blava i bonica, en aquest silenci etern en què flota, és veure'ns a nosaltres mateixos junts com a genets sobre la Terra, germans que saben ara que són germans de veritat. Moltes gràcies, quedo a la vostra disposició.
interessants paraules que ens acaba d'adreçar Santi Vila. I ara he acordat que si tenen alguna cosa a preguntar o comentar, és el seu torn. Felicitar-lo. I jo crec que el que vull dir té a veure amb l'utopia, o potser amb la quimera. No entenc massa que el nostre país, jo crec, d'una manera humil, que està dividit en dos sectors, que és entre el xeronisme i els fals progrés. Entre el, perdó? Entre el xeronisme i els progrés, per dir-ho d'una manera planera. Crec que seria important saber el per què no fem l'utopia de convertir el nostre museu més important de Catalunya, que és el MNAC, en un autèntic museu. No té un duro per fer res. I en canvi, sí, és veritat, no s'ha pogut fer l'exposició del Torres Garcia perquè no hi havia diners, i es farà a Madrid. Crec que s'han fet moltes altres coses, com el MACBA, la Santa Mònica i tota una sèrie de coses. Costi, jo crec que més prop. Sí. No, perquè si no, no... Així. Així? No. Ah, moltes gràcies. Perdoni, no estic acostumat. S'han fet aquest tipus de coses que no, crec jo que només serveixen per interessos econòmics. I s'hi han dedicat molts diners i molt de personal i en canvi no som capaços de crear un museu que tingui cares i ulls, i quan es parla de fer-lo més gran, d'ocupar els altres palaus de l'antiga exposició, llavors ja tothom s'hi fica, disseny, portes i finestres, clar, i la pintura o l'escultura, que crec que és el que tenim al nostre país, serà millor o pitjor, però és el que tenim. Està, jo crec que molt abandonat, i a més, molt mal distribuït actualment. S'ha fet una reforma del museu, que s'ha posat un sunyer a dalt de tot i s'ha dividit el Xavier Nogués posant una cosa cap aquí i una cosa cap allà, les escultures del Manolo, unes estan en un lloc i unes en un altre, hi han portes i finestres que ja són prou a Barcelona per no ser-hi, i crec que es tindrien que dedicar, perquè això és una feina cultural del país. La societat civil crec que no està enfortida com hauria de ser, cada pintor s'ha fet la seva fundació, per això es creu poc en el país, cada pintor s'ha fet la fundació. És el que deia el Josep Pla, s'han pagat una transcendència d'allò de 25 o 50 anys. I la Fundació Tàpies la té que pagar l'erari públic. Això ens ho hauríem de plantejar. L'art, per mi, és una font important de civilitat. I un país sense art és molt trist. I el que ens ofereixen aquestes coses noves, jo crec que és molt poca cosa. Res més. Molt bé. Bé, vostè diu coses que té raó. La pregunta difícil és per què ens passen, no? El Museu Nacional d'Art de Catalunya jo crec que és un museu magnífic, amb això sí que li matisaria una mica, és un gran museu, és un museu que certament neix, i la darrera experiència, quan hi ha el gran pacte del MNAC, és un pacte perquè obri les seves portes, no perquè en definitiva haguem resolt definitivament com posicionem el MNAC al món. No? Després de molts anys de despropòsits, els que coneixin bé la realitat del MNAC saben que es conjuren les diverses administracions i diuen, va, hem d'obrir les portes d'aquest museu com sigui, perquè estem cansats de fer el ridícul davant dels nostres conciutadans i hi ha tota una col·lecció nacional que ha de ser exhibida i posada a disposició dels ciutadans. Jo crec honestament que ara estem de nou en un moment i davant de l'oportunitat de tornar a donar un gran impuls al MNAC. I en aquest sentit, fixin-se que un edifici i un projecte doncs, de l'any 29, que en definitiva és refundat, com els dic, en aquest conegut com el pacte del MNAC, ara necessita de nou d'una actualització. El MNAC està jugant un paper molt important, portes endins,
és a dir, com a institució nacional de capçalera en relació a museus molt importants que en aquests moments ens ajuden contínuament fer recerca, fer conservació i també fer difusió del que és la col·lecció nacional, però també està fent un paper important i l'ha de tornar a fer portes en fora, de projecció de, en aquest sentit d'aquesta col·lecció i en definitiva de la cultura catalana al món, portes en fora. No ho ha fet en aquests darrers anys amb la potència amb què hauria de fer, vostè ho ha dit, per raons pressupostàries, i vostè ha assenyalat l'exposició del Torres Garcia com a dissortada, des del punt de vista que efectivament es va poder col·laborar en fer-la possible de cares en fora, i es va poder veure a Madrid, es va poder veure a Nova York, i en canvi no hem estat capaços de portar-la aquí. Això s'ha corregit, i en el pressupost d'enguany ja de nou el pressupost del MNAC ha inflexionat i torna a ser un equipament doncs, amb una dotació suficient per fer aquesta feina en millors condicions. De totes maneres, fixi's que aquí hi ha dos tipus de problemes, un de governança i l'altre de pressupost. La retirada de l'Estat espanyol dels equipaments nacionals és una dada objectiva. I podríem veure com discretament es van retirar del MNAC, com discretament es van retirar del Liceu, com discretament es van retirar del Teatre Lliure i del Mercat de les Flors. Podríem anar veient amb quina proporció, però la dada objectiva és que es van retirar i que de fet continuen pràcticament retirats. Dic que també hi ha un problema de governança perquè l'ampliació del MNAC amb l'ocupació, vostè també ho ha assenyalat, d'un dels pavellons que hi ha en aquests moments just a sota de les fonts del Buigues, es podria dur a terme només que ens hi conjuréssim la ciutat, la Generalitat i la Diputació. Per tant, és una qüestió de dir som-hi, som-hi. I el govern de Catalunya, en aquesta legislatura, jo el mes de març en el Palau de la Música vaig dir som-hi, perquè potser no podem fer un plantejament molt gran com s'havíem imaginat doncs, en el mandat municipal anterior, però potser sí que podem donar sortida a la ocupació i a la preparació d'un d'aquests pavellons per atendre les necessitats perentòries que té el Museu Nacional d'Art de Catalunya de tenir un discurs, per exemple, en relació a la segona meitat del segle XX, que no el té. Pensi que tenim centenars, diu com diu conseller, centenars de particulars que en aquests moments tenen col·leccions pròpies que voldrien cedir o fins i tot donar al MNAC perquè siguin exposades, fins i tot a vegades per raons fiscals, i que no ho podem fer perquè no tenim l'espai físic on acollir-ho. Per tant, jo crec que vostès ens han de ser molt exigents en dir, senyors, destinin més diners a la cultura, com a Generalitat, destinin, exigeixin també més diners a l'Estat espanyol mentre en formem part, i facin el favor d'alinear-se Ciutat de Barcelona, Generalitat i Estat per desllorigar aquest problema. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vila, per les reflexions que ens ha portat a tots amb aquesta excel·lent conferència que ha fet sobre l'utopia. Jo, respecte a l'utopia, estava reflexionant mentre vostè parlava de que estem en un món convuls, estem diàriament en plens de conflictes, veiem conflictes irresolubles en molts aspectes de la vida quotidiana, falta el diàleg, no només entre polítics, sinó entre general, bueno, entre certs polítics, però en general. Veiem exemples de l'esport, que sempre es busca l'àrbit, no es resolen els conflictes entre ells, estem acostumats a que un altre ens resolgui els conflictes, sembla. Sembla que avui dia tenim menys guerres importants, però hi ha moltes guerres particulars, hi ha molta inseguretat per falta de diàleg, falta d'escolta, falta de comprensió, falta de voluntat d'escoltar a l'altre. Llavors estava pensant si això és una utopia, el pensar que ens podrem entendre més uns als altres. Ja sé que val la pena esforçar-nos a fomentar el diàleg, fomentar la reflexió, fomentar l'escolta, donar exemple d'escolta, però amb aquest món de tanta pressa que hi ha
i tantes decisions que es tenen que prendre tan ràpid, tanta informació que hi ha com mai s'ha tingut i cada vegada es té més amb el WhatsApp, l'internet, tot, són informacions puntuals sempre que no es reflexiona tant, l'anàlisi no és tan profund. Llavors, això sembla que anar a pensar que dedicarem temps a escoltar l'altre, dedicarem temps a l'anàlisi, dedicarem temps a la conversa, dedicarem temps al diàleg, ben entès, dedicarem bé temps al debat, ben entès també. És una utopia pensar que això ja sembla que s'ha eliminat? Aquesta és la meva pregunta. Gràcies. Li respondré des de les meves posicions, ja ho veuen, d'escèptic empordanès. Jo crec que, en certa mesura, som hereus d'una decepció, i és que els il·lustrats ens van enganyar. Els il·lustrats ens van fer creure que el progrés de la raó comportaria necessàriament, de forma lineal, el progrés material i el progrés moral. Què hem après i què ens ha ensenyat despietadament el segle XX? Que no necessàriament van lligats progrés material i progrés moral. I que, per tant, és ben possible que jo sigui un exterminador mentre escolto una sinfonia de Wagner. Això és possible. I això ho vam aprendre tan descarnadament, els convido a llegir el Kyle Reich, de l'Amat Piniella, que lògicament estem sota aquests efectes de xoc, de crisi, d'una certa confiança amb aquesta idea utòpica, il·lustrada, de confiar que algun dia només ens guiarem per l'imperi de la raó. Dit això, jo diuen, és que en Vila sempre és difícil de seguir, diuen, perquè ens en fot una d'un costat i una de l'altre. No? Dit això, convindran amb mi que el progrés moral de la humanitat és un fet objectiu i objectivable i que estem infinitament millor avui, 2016, que no ho estaven els nostres avis, que no ho estaven els nostres rebesavis. Fins i tot des dels paràmetres del progrés moral. Fixin-se, una polèmica que hi ha hagut aquests dies en relació als toros a Catalunya. Un tema molt, molt convuls i costa molt de discutir racionalment. En aquest tema podríem arribar a convenir, no sé si a vostès els agraden o no els agraden els toros, tant se val, però els anys 60, els anys 70, els anys 80, la pràctica dels toros podia ser una cosa socialment ben vista. Ben vista o com a mínim que formava part del paisatge. Com formava part del paisatge, en definitiva, que anéssim pels carrers, tiréssim papers, tiréssim les borilles, o que quan anessis a un bar a fer unes tapes, doncs tot allò fos, en fi. Avui, ara que hi ha hagut aquesta sentència, molta gent diu, jo no sé si això és una tradició o no ho és, si és una cosa catalana o espanyola, el que sí sé, diu, és que els toros, en la mesura que suposen un maltracte dels animals, em violenten i m'incomoden. I jo em trobo molta gent que em diu, i el que segur que no faria mai de la vida jo és portar-hi els meus fills i encara menys els meus nets. Perquè aquell acte violent els ho faria passar tan malament que de cap de les maneres em podria permetre l'experiència, per algú que estimo, d'un acte tan agressiu i tan violent. Existeix aquí un progrés moral o no? Jo crec que objectivament existeix. Jo em vaig criar com a adolescent a l'Empordà, a Roses. Cada any feien una festa que consideraven que era la festa per antonomàcia, que va durar fins ahir, fins l'any passat o fins fa dos anys, que consistia en la pràctica tan civilitzada de deixar anar uns ànecs, i quan deien ja, doncs tots els rosincs corrien desesperadament a veure qui empaitava primer un ànec, li trencava el coll i se l'emportava cap a casa perquè la padrina el pogués cuinar amb peres, amb taronges, amb el que fos. Això era considerat una expressió cultural tradicional, en fi, que només l'alcaldessa de Roses sap el que li ha costat acabar amb aquesta tradició. Però fixin-se que podríem trobar mil i un exemples on podríem acreditar que el progrés moral existeix. No cal dir en les relacions personals, en relació al si de la família,
amb les figures patriarcals afortunadament definitivament superades, amb unes determinades dinàmiques a la feina, etc, etc. Per tant, tan cert com que el progrés moral existeix, ho és que efectivament no van lligats proporcionalment ni de forma lineal progrés material i progrés moral, i que el progrés moral de la societat es guanya i es renova a diari, a diari, i no és acumulatiu en aquest sentit, perquè l'experiència de cada generació no es pot traspassar a la generació successiva, no? Per tant, la mala notícia és aquesta, que contínuament hem d'anar actualitzant els nostres compromisos morals. Dit això, jo tinc la impressió, no sé si que vivim en el millor dels mons possibles, però que no seria fàcil trobar una societat anterior que ens igualés des del punt de vista de la consecució de progrés moral, no material, material d'una altra discussió. Els guanyaré per cansament, Espera un moment, Jo crec que el que estàs dient és molt relatiu i que el món ha progressat bastant i que no pensa com tu. El món? No s'ha entès bé. Ai, que el món no pensa com jo. Què és el món? Què vol dir que no entenc? I que la gent vol dir no pensa com jo, en general. No, afortunadament. Diu, hi ha tanta distància, diu, entre jo i els altres com entre jo i jo mateix amb el pas dels anys, deia Montaigne. No, per tant, en aquest sentit, jo crec que tinguem una certa capacitat crítica, empàtica i una humilitat... En fi, no, a mi no em preocupa especialment això. Afortunadament. No, disculparà, però no estic de tot amb vostè, amb l'utopia i polítics, la relació aquesta. Penso que si els polítics en aquests moments estan en un punt és perquè la ciutadania ha empès. Que les persones, després del treball, a les 7, a les 8, anem a reunions i els avis estem al peu del canó totes les hores que podem. Amb aquí de discrepo. I me pensava quedar aquí, però plantejo, si hi ha una utopia, pensar que els polítics puguin passar davant. Passar davant? De la ciutadania, amb autonomia, amb el tema... que he tret. En primer lloc, potser jo no m'he explicat prou bé, però quan jo he justificat les raons per les quals a mi m'agrada aquest moviment sobiranista que ara a Catalunya és hegemònic, he dit que precisament una de les seves virtuts havia estat la seva capacitat motivadora, mobilitzadora de la ciutadania, que havia pres el protagonisme. I per tant, tot el meu reconeixement. És més, crec que això ha de seguir encara molt de temps i ara no penso només en relació a l'agenda nacional. En l'agenda de regeneració moral d'aquesta societat necessitem que vostès exigeixin el sacseig dels partits i acabin amb la partitocràcia que ha segrestat aquesta democràcia que tenim, que està absolutament segrestada pels partits, per llistes tancades, etc. On vostès tenen l'aparença de decidir qui els representa. Això vostès ho han d'aconseguir trencar. Per tant, en aquest sentit, fixin que no puc ser més franc, ho podria dir cridant, però el que dic és molt radical. Dic, jo crec que els hi hem d'agrair que vostès s'hagin activat, que vostès s'hagin mobilitzat, i jo els diria, i no es deixin distreure només, no ho estic rebaixant, sempre, no es deixin distreure només per l'agenda nacional. Agenda nacional, agenda social i agenda de regeneració moral, que aquí les hem fet molt grosses. I per tant, si anem a fer una societat millor, vostès ens han de ser molt exigents des del punt de vista de com articulem una nova relació entre ciutadans i polítics. Diu, vostès estaran en condicions algun dia de tornar a liderar l'acció política? Jo crec que sí. Mira, li posaré un exemple. Un exemple pràctic. Jo faig l'elogi del pragmatisme.
Jo els dic als meus directius, que alguns han tingut la gentilesa ara de venir-me a escoltar, per ells faran, es veu que no m'escolten prou en el despatx, que ens paguen perquè decidim, no només perquè agradem a la gent, i que esperen de nosaltres que prenguem decisions difícils. A mi, a cada mandat municipal, quan he estat alcalde, o a cada legislatura, hi ha hagut algun col·lectiu que m'ha demanat la dimissió. Cada, és una cosa, per mi és un indicador de que estem treballant, perquè l'alternativa és aquell polític que no es compromet mai, que no es complica la vida mai, que si veu que un problema va per aquí, va per allà, i que en definitiva, qui anys passa, no, anys empeny. Fixin-se que el mandat anterior, no sé si us recordaran, van prendre una decisió molt difícil, que va ser prohibir el pas dels camions per la carretera nacional entre la Jonquera, Girona, fins a Maçanet. Tot el col·lectiu de transportistes em va demanar la dimissió i demanava al president Mas li tallin el coll en aquella vila. I nosaltres vam tancar un acord per fer possible que els camions anessin a l'autopista obligatòriament amb descomptes. Què vam aconseguir amb això? Que una carretera nacional que hi havia 19 morts cada any passessin de 19 a 0. A 0. El primer any va ser d'una contundència brutal. Després vam tenir la mala sort que el segon any un hàbil sortia despistat d'un prostíbul i es va matar. Però això són imponderables, són imponderables. Però vam aconseguir això. Ara tenim aquest mateix problema en el Camp de Tarragona, amb la carretera nacional 340 i l'autopista. I portem molts mesos, què farem, què no farem, jo faria, oh, però és que aquells s'enfadaran, és que aquells estan contents. Bé, per què ens tenen vostès? Som-hi, prenem decisions. Oh, és que no farà content a tothom, senyor Vila, hi haurà un col·lectiu que li tornaran a demanar la dimissió. Bé, doncs el president decidirà si he fet una decisió que beneficiava l'interès general o si per acontentar tothom he preferit que vagi morir gent a la carretera, etcètera, etcètera. M'entén? Ho he encarnat amb un exemple concret. Fem la darrera, si els sembla. Sí, potser si hi ha alguna darrera pregunta. I si no, n'hem tingut suficient. Vull dir que ha sigut dens i interessant. Sí, hi ha un afegitó. Una pregunta només. Si el tema era crematístic, per què no se'l va posar abans? El tema, perdó? Si el tema de la solució de la carretera aquesta i el passeig era crematístic, per què no es va posar abans? Bé, aquesta solució no es va posar abans perquè tenies, per una banda, la vida sempre gestionem interessos que són legítims i a vegades contradictoris. Hi havia els interessos dels transportistes, hi havia els interessos dels alcaldes, dels municipis, que alguns tenien bars, tenien gasolineres i volien que els camions seguissin passant per allà davant, d'altres volien que no. Hi havia els interessos dels ciutadans que patien les conseqüències de l'accés de camions a la carretera. Hi havia els interessos de la companyia concessionària de l'autopista, que deia si han d'entrar els camions que sigui amb algun tipus d'ajut del govern. Hi havia els interessos del govern de no quedar malament amb ningú. És a dir, hi havia un xoc d'interessos. Però hi va haver-hi un moment en què l'opinió pública va dir prou, no volem més morts en aquesta carretera i exigim al polític de torn que lideri, que és el que vostè diu que de tant en tant hem de fer, de tant en tant. Faig una. Hi havia alguna altra pregunta? Una darrera pregunta? O n'hi ha dues? És que no ho veig molt bé, però... Sí, et va bé dues preguntes. Sí, encantat, jo estic aquí encantat, però no podria posar... Sí, d'aquestes dues preguntes que hi ha... I aleshores... Jo li vull confessar que m'ha fet passar un mal rato al començament, perquè he patit la incertesa de pensar que vostè era un home que no estava massa d'acord amb el procés d'independència de Catalunya, amb totes les coses que ens ha dit sobre el seny, sobre tocar de peus a terra, etc. Al final, tal com m'ho ha explicat, m'ha tranquil·litzat i el felicito per la forma en què ho ha plantejat. Permetin que li faci modestament tres elements de la seva intervenció. La primera sobre el concepte d'utopia. Jo vaig tindre la sort de conèixer un filòsof georgià que durant molts anys va patir la societat soviètica i ell ho va resumir amb una frase que a mi sempre m'ha semblat extraordinària. El pitjor de les utopies és que es facin realitat. Després, dues coses de la seva intervenció. Una sobre la colonització d'Amèrica,
No sabem clar si en Cortés era extremeny o d'on era, però sí sabem que els companys de Cortés, la majoria eren catalans, i que els seus dos homes de confiança eren dos germans de la Cerdanya, que entre altres coses es van dur a la filla de Moctezuma, que la tenen enterrada en un monestir a la Cerdanya francesa. La segona qüestió, també com a aportació, és que sí que a Catalunya, o sigui, això ho dic pel tema que els catalans també tenim els nostres pecats amb la colonització d'Amèrica i no ens ha de fer tampoc vergonya. I amb el tema de la Catalunya utòpica, nosaltres també vam patir una situació de radicalisme utòpic de màxima intensitat quan en el procés de la Guerra Civil Espanyola Catalunya era la capital de l'anarquisme, que és per definició una ideologia d'exaltació utòpica com poques. I això a Catalunya ho hem d'assumir també, que Barcelona va ser la capital de l'anarquisme. És tot, moltes gràcies. Sí, jo he procurat gairebé, hi ha hagut una part de la meva intervenció cap al final que ha estat més ideològica, més política, però he procurat al principi descriure el panorama, i efectivament amb vostè estic d'acord determinades derives utòpiques han portat, i els he descrit, grans mortaldats. També he intentat descriure com la força del somni o de l'utopia és un motor de progrés i de canvi. I per tant, alguns dels somnis que van tenir, alguns dels que ens van precedir, els hem pogut materialitzar i gaudir nosaltres. Per tant, he procurat, en aquest sentit, pintar un mosaic prou multicolor on hi haguessin pros i contres. Sempre procuro incorporar més elements de reflexió que no de proselitisme, perquè parteixo de la base que vostès són ciutadans lliures amb idees polítiques pròpies i que necessiten més arguments que fins i tot els violentin mentre es van expressant que no que reforcin les seves posicions ja apriorístiques. És un plantejament també propi de la il·lustració. Ara, a vegades té el risc que pot semblar que assumeixes com a propis alguns arguments que senzillament s'exposen. En tot cas, celebro que al final quedi content del que li hem plantejat. I quan que efectivament els catalans van participar dels temps de la conquesta i que vam tenir un paper, doncs això, bé, amb restriccions que progressivament es van anar incorporant i fins a deixar-ho només en mans de la corona de Castella, és evident que el segle XVI, doncs sí, i tant. Sí, conseller, ja que hem davallat de l'utopia a les coses pràctiques, voldria fer-li una pregunta sobre un tema en què vostè està especialment implicat, que és les obres d'art procedents de Sixena. Dóna la impressió de que no tenim els papers gaire nets, perquè no veig que es treballi i es lluiti posant proves damunt de la taula i demostrant que es van adquirir d'una manera neta, que es va comprar, que es va pagar per elles i que això està suficientment provat i demostrat com perquè no ens les puguin tornar a demanar. Bé, què ens pot dir de tot això? Ens porten sopar, president, o...? Li diré, a veure, com sap tothom, aviam si sóc capaç de ser molt sintètic però molt precís i concís. Com saben, darrere aquest litigi de Sixena, hi ha dos litigis. Hi ha un litigi vinculat a les pintures murals que es troben efectivament al Museu Nacional d'Art de Catalunya i que vostès poden visitar en aquests moments quan vulguin. Aquestes pintures van formar part d'una operació de salvaguarda, de protecció, que va dur a terme el govern de Catalunya amb la Diputació, amb la ciutat de Barcelona, l'any 36 i l'any 37 en primera fase i els anys 60 per imperatiu del Ministeri de Madrid de l'època, que va acabar de completar l'arrencament d'aquelles pintures, la seva conservació, la seva protecció i, amb el pas dels anys, la seva divulgació arreu del món, etc. Fa uns mesos, un jutjat d'instrucció d'Osca va condemnar la Generalitat i el MNAC a retornar aquestes pintures murals. Primer problema.
L'avantatge és que no ha dictat cap mesura d'execució provisional de sentència. I això ens permet un llarg encara recorregut per la via dels recursos. I nosaltres diem, no estem d'acord, perquè nosaltres hem fet molta feina i ben feta, i a més, ara estem intentant acreditar als ulls del món que arrencar aquestes pintures les posaria en risc. Aquest és un tema molt important. Molt important, molt transcendent, i que els aviso, els explico, que en les properes setmanes i mesos veuran com els principals museus del món prenen posició, prenen partit a favor que les pintures es quedin aquí a Catalunya, al MNAC. I ho estem fent, crec, molt bé, amb discreció, però amb molt de rigor, i veuran com en les properes setmanes les grans institucions culturals del món diran, seria un risc, seria una temeritat moure aquestes pintures, al marge de quin sigui el propietari, al marge de la propietat. Per tant, aquest tema, la bona notícia que tinc a donar-los és que estiguin tranquils, que encara que de moment tenim una sentència condemnatòria, en la via del recurs crec que en un moment o altre ho guanyarem, i a més que la comunitat internacional ens ajudarà a persuadir els jutges que no s'han de moure aquestes pintures. Allà on tenim, potser es referia a vostè concretament, aquesta qüestió més embolic és en relació amb una sèrie d'objectes, de peces d'art que efectivament van ser comprades per la Generalitat a partir dels anys 80 a les monges santjoanistes de la comunitat de Vilanova de Sixena, que es van desplaçar perquè la comunitat es anava fent petita, perquè quedaven apenes 3 o 4 monges, es van desplaçar a una de les comunitats que hi havia aquí a Barcelona, i des d'aquí van intentar doncs, tornar a construir un nou convent, un nou equipament, es van endeudar molt, i en vista de l'endeutament que havien subscrit van decidir començar-se a vendre alguns objectes de Sixena. La Generalitat, per ajudar-les a sortir d'aquell mal trago, estem parlant dels anys 80, les va ajudar i va anar adquirint alguns objectes. Objectes de tota índole, objectes que poden ser des de culleres, des de casulles de bisbe, des d'algun retaule, des d'algun tríptic, etc, etc, etc. Molta sèrie d'objectes. La desgràcia, des del punt de vista polític-judicial, ens ha vingut perquè els jutjats d'Osca, el jutjat número 1 d'instrucció d'Osca, efectivament ens ha condemnat a retornar aquestes peces, això té via de recurs. Nosaltres, lògicament, plantarem cara, ja ho hem fet, i hem dit, volem anar a l'audiència provincial. I advertim que si no ens donés la raó a l'audiència provincial, d'Osca, que podíem pensar, no sé si serà del tot objectiva, per raons d'entorn, d'ecosistema, anirem al Tribunal Suprem, perquè estem convençuts que vam comprar aquests objectes de bona fe, que a més podem acreditar que ho vam comprar, que a més els hem custodiat adequadament, correctament, i que, per tant, no té cap sentit que ara es retornin amb una propietat que, de fet, ja ni existeix, perquè aquestes monges ja han desaparegut. Esclar, el problema ens ha vingut, no sé si aquí hi ha gent amb formació jurídica, perquè la jutgessa d'aquest jutjat d'instrucció, molt motivada, ha dictat el que tècnicament se'n diu una execució provisional de sentència. I em va ordenar i requerir a mi personalment i al director del Museu Nacional d'Art de Catalunya a que abans del 25 de juliol fes efectiu el retorn de totes aquestes obres. Bé, això ens ho va dir el mes de juny i nosaltres doncs, vam enviar un escrit molt fonamentat, o tan fonamentat com vam poder, explicant que era de compliment impossible aquest requeriment, perquè per una banda ens demanaven que retornéssim aquests objectes, que tots sabem que encara no tenen una solució definitiva, per tant està per veure de qui acabaran siguent propietat, però que el conseller de Cultura no només havia de complir amb aquesta resolució judicial, sinó que també tenia la voluntat i l'obligació de complir amb l'ordenament legal a Catalunya, en matèria de patrimoni i en matèria de museus. I aquests objectes doncs, ja formaven part d'una col·lecció i formaven part d'unes estratègies de protecció pròpies de la llei de patrimoni i de la llei de museus. Això, la setmana passada, que deu ser per això que vostè m'ho pregunta, efectivament la jutgessa ho va desestimar totalment. I va dir, senyor conseller de Cultura, vostè serà conseller i serà tot el que vostè vulgui, però
li recordo que des del 25 de juliol que em deu una sèrie d'objectes i de peces. I si vostè no ens ho lliura immediatament, s'haurà d'atendre a possibles multes coercitives o a possibles accions penals contra la seva persona i la director del Museu Nacional. Estem aquí. Per tant, el conflicte està aquí i el propi govern ara estem, per dir-ho així, avaluant què és el més correcte, perquè depèn de la decisió que prenguem, lògicament aquest conflicte agafarà una derivada o una altra. L'única notícia bona que li puc dir en aquest supòsit és que estem molt i molt convençuts que al final del camí ens donaran la raó. Ara el conflicte és què fem fins que aconseguim tenir la raó del tot. Si efectivament doncs culminem aquest expedient que desactiva la unitat de la col·lecció i retornem les peces com ens demana la jutgessa, això alguns diuen, és que si ara les deixeu anar mai més us les tornaran, encara que tingueu la raó. Si fem això, per dir així, pacifiquem el conflicte fins que hi hagi una solució definitiva, o bé, si resistim, i en aquest sentit, doncs veuran que el conseller de Cultura s'ha de personar al jutjat, afrontar una querella criminal, que el director del MNAC ha d'anar al jutjat, afrontar una querella criminal, i que a partir del dia que dicti la jutgessa, doncs s'imposa una multa econòmica contra la meva persona i contra la persona del director del museu. Ja veuen que per no liderar, Déu-n'hi-do també la creu que portem. Ho dic amb tota la simpatia i esportivitat, perquè la portem amb molt de gust, però és francament desagradable, com pot imaginar. Molt bé, moltes gràcies, conseller, per aquesta magnífica conferència.